L'art és el motor del canvi social. Sagunt és una ciutat d'artistes i creadors i per aquest motiu animem a les institucions a redactar una nova ordenança municipal que afavorisca la creació d'entorns creatius i culturals i que facilite l'art en directe als nostres carrers. Volem apropar la cultura al centre històric i donar a conèixer els recursos turístics de Sagunt. Et convidem cada divendres de maig a visitar diferents racons de Ciutat Vella per gaudir de l'art en directe. Si vols saber més sobre els grups, els espais i de com formar part del projecte, visita la web saguntreview.es.